Sí, evidentment que estic molt content i per mi és un honor doncs, poder ser l'entrenador del primer equip femení de l'Espanyol la propera temporada. Tant de bo que tot funcioni com aquesta o encara millor. És fantàstic, no?, poder estar aquí cada dia treballant a la societat esportiva, poder portar l'escut de l'Espanyol al pit i després doncs aconseguir que l'equip ens acompanyés amb aquest any tan complicat per assolir l'objectiu de ser un any més a la màxima divisió femenina del futbol nacional, del futbol espanyol, i a més doncs, assolint un nou lloc que penso que és el primer de la nostra lliga. No? Si s'acaba realitzant aquest passet endavant, evidentment que l'exigència ha d'augmentar per totes les bandes. A nivell del cos tècnic, el que el cos tècnic demanarà a les jugadores, etc. Que tot i els altabaixos que hi ha hagut, que és algo que pot ser normal en qualsevol equip, el cert és que si analitzem la temporada un cop que ha finalitzat i veus els punts que has assolit, els resultats que has obtingut i la classificació final, doncs penso que l'hem de valorar amb un notable. Penso que es pot resumir amb la paraula professionalitat, no? I més tenint en compte doncs, d'on veníem, no? Del complicat que va ser l'estiu passat, on el pressupost per fitxes de jugadores doncs, quedava reduït, inclús a zero, i la dedicació i la professionalitat que ha tingut aquest grup doncs, per assolir l'objectiu el més aviat possible. Sí, estic molt satisfet perquè hem aconseguit quan més difícils estaven les coses i quan ja no tens un objectiu a l'abast, com era classificar-nos per jugar a la Copa de la Reina, doncs que l'equip tornés a ser el que havia estat en gran part de la temporada i competir els quatre darrers partits doncs, a un gran nivell.